El pot Notes permet anotar comentaris i observacions de la reunió per a que tots els participants les puguin veure. Els amfitrions i els presentadors poden utilitzar aquest pot per anar compartint indicacions o comentaris durant la reunió. Per activar-lo, cliquem a Pots, Notes i a Agregar nuevas notas. Podem activar tants pots de notes com vulguem durant una sessió utilitzant l'opció Nuevas notes o des del menú Pot. Si hem creat diverses notes, podem anar movent-nos entre els pots creats per mitjà de l'opció Seleccionar notes. Podem també canviar el format d'una nota per a fer-la més accessible als participants o ressaltar-ne alguna part. Si ens interessa guardar el contingut d'un pot de notes, podem fer-ho per mitjà de l'opció Exportar nota, que em permet guardar-la com a arxiu de text al nostre propi ordinador, o rebre'la al nostre correu electrònic de la universitat.